El partit liderat per Xavier Domènech en Comú Podem ha tornat a guanyar les eleccions generals a Catalunya conservant els 12 diputats que va aconseguir el 20 de desembre. Esquerra incrementa el percentatge de vot, però manté la representació al Congrés amb 9 diputats seguit de Convergència, que continua com a tercera força amb 8. En canvi, el PSC perd un escó, que guanya el PP, mentre que Ciutadans es queda amb els 5 diputats catalans que tenia. En Comú Podem s'ha imposat també en 19 dels 39 municipis del Vallès Oriental. Ara bé, no és el cas de Cardedeu, on la primera força ha estat Esquerra, obtenint un 26% de suport. Just per darrere ha quedat en Comú Podem, amb un 24%, i Convergència amb un 16%. Els partits que han augmentat lleugerament el seu nombre de vots respecte a les últimes eleccions han estat la Força Republicana, el Partit Popular i la formació animalista. La participació total al nostre municipi ha caigut en un 4% i Cardedeu torna a tenir de nou una diputada a Madrid. Míriam Noguera es va sortir escollida per Democràcia i Llibertat al desembre i ara ho fa amb el nom original de Convergència Democràtica.